Les morcilles. Era una parella que sempre es pensaven que eren molt pobres. Ell era llenyador. Lo lenyador estava al camp pensatiu, pensant com podria solucionar la situació. Què farem i què no farem? I llavors se li va aparèixer un duende i li va dir: pots demanar 3 coses. I llavors va dir l'home: pues deixa'm consultar amb la meua dona. I se'n va anar corrents cap a casa. Mira, que mos podem fer rics, que m'ha dit un duende que podem demanar 3 coses. I pues què podríem demanar? I la dona en seguit diu: Ui, me menjaria una morcilla? Pensant el que podria demanar. I al moment de dir, la morcilla al damunt de la taula. Bum! Un castell de morcilles. I llavors l'home: no veus què has fet? Ara només mos queden 2 coses. A veure què farem? A veure què farem? Diu la dona: ojalà se t'apleguessin totes al nas, de la ràbia que li va fer que l'argüís. I se li apleguen totes les morcilles al nas. I ara, pues què farem? Quin plan? Ara només mos queda una cosa. I ella vinga a plorar, i no les podien sacar. Però home, però com t'has de quedar així? Pues bueno, no les va quedar altre remei que demanar que se les saquessin les morcilles del nas. I total, que van tornar a quedar com estaven antes, perquè sol podien demanar 3 coses.